amb el que precisament tanquem el nostre EP. I ens parla d'un petit racó a Sant Feliu de Guíxols, d'un museu, on realment els acords sempre hi seran, siguin bons o dolents, però sempre hi són, amb tots vosaltres, el Museu de la Júlia. Els seus petits d'algú agafant-se de les mans aquí amb el seu número magistrat deixant anar l'ocell a l'accera i fora xurrasqueros i el mal disfressada de torero. Nosaltres, si és la seva assistent. El museu de la Júlia feia anys que era tancat, que esperava amb impaciència trobarem un bon regal i que utilitzés les coses fàcils des d'ara fins endavant, que jo feia moltes sabates em sabia què jugar i i alguna cosa em diu que no m'imagino. Sí, ara tu, sisplau!